tot seguit anem a presentar-vos el concert especial de cloenda dels 35 anys de rock i ball en català des de Tarragona arreu, a càrrec d'en Jordi Català i l'orquestra Nova Paper de Tornassol. Interpretant les cançons del seu treball, l'Ànec Verd, Ballem també en català, Pensa, Riu i Balla. A més, es presentaran les noves versions de les noves cançons Imperial Tàrraco, Muralles de Tarragona i Puf, el drac màgic, o la catarsis del drac de Sant Jordi. Tot plegat amb la col·laboració puntual de la parella de ball Llum de Lluna, Marc i Maria Àngeles, i el grup de Baneres de Barca de l'Ateneu de Tarragona. Però anem a pams. Amb tots vosaltres rebem amb un fort aplaudiment a Jordi Català i l'orquestra Paper de Tornassol. Molt bona tarda a tothom, amics, amigues, senyores i senyors, catalanistes tots. Tinc el plaer de presentar-vos, així mentrestant es van preparant, a l'orquestra Nova Paper de Tornassol. L'orquestra va sorgir fa 35 anys per la necessitat que vam creure nosaltres que si Catalunya és una nació sense estat, pel fet de tenir una història, una cultura i una llengua pròpia, també tenia que tenir una música pròpia. Una música pròpia, competent, moderna, però en català. Ens vam posar fil a l'agulla un grup d'amics, el Guada, que tots coneixereu, l'Eduard Guada, un periodista, un escriptor, en fi, 5 o 6 persones, es van posar fil a l'agulla i vam començar a cantar rock i ball en català. Rock i ball en català, a cantar. Què és diferent del rock català? El rock català és un invent del nacionalpujolisme, però que va donar també pas a que a Catalunya hi hagués una música pròpia en català. Nosaltres vam començar a fer rock i ball en català i porto 35 anys amb aquesta nova Paper de Tornassol, que avui ha començat, fa un parell d'anys es va presentar, i que avui presentem aquest concert final de celebracions d'aquest any de cançons. Molt ràpidament, fa el 2014, amb l'apadrinament de la nostra estimada Begoña Floria, que ens va apadrinar aquest retorn del Jordi Català, després de molts anys, i la Paper de Tornassol, doncs vam començar aquest any de celebracions per celebrar precisament això, els 35 anys de rock i ball en català. Ha hagut conferències, xerrades, actuacions, ha hagut tota mena de manifestacions musicals i culturals i que continuarem, està clar. Avui celebrem el final d'aquest any d'actuacions en català. Desitjo que us agradi, que s'ho passeu molt bé i gaudiu d'aquest darrer treball que hem fet, que es diu L'Ànec Verd, Ballem també en català, Pensa, Riu i Balla. I abans de començar, doncs voldria donar les gràcies a totes les persones que han col·laborat, tots de l'Ateneu de Tarragona, també a l'Ajuntament de Tarragona, a l'Empresa Municipal de Mitjans de Comunicació i també a Repsol, que ens ha ajudat perquè aquesta manifestació cultural d'avui sigui un èxit. Moltíssimes gràcies a tots i totes i començarem, esteu preparats, molt ràpidament, Xavier Giner, sense música, Xavier Giner al teclat i direcció musical, Joan Llorenç a la percussió, Magí Morlanes a la bateria, Raül Zit al trombó, Josué García a la trompeta, Josepe Juanjo a la guitarra, que és l'únic supervivent de la primera etapa del Paper de Tornassol, i avui tenim el Carlitos Manso, que el Gabriel, que és el titular de l'orquestra, no ha pogut venir perquè està treballant a Port Aventura, però ha venit el suplent, en aquest cas, que és el nostre estimat Carlitos Manso. Aquest concert d'avui el presentarem amb l'ajuda de les veus de Paola, que ens arriba des de Saragossa, i Mercè Verge, de Tarragona. I també, abans de començar,
donar les gràcies a l'Esther Parrot, actriu, model i, amb el partir d'ara, també presentadora. Moltíssimes gràcies, Esther, i comencem. Gràcies, Jordi, per tot. Molt bé, l'espectacle o les cançons es diu Ballem també en català. I abans de fer la cançó, l'Esther ens anirà dient, com està el llibre, l'origen molt resumit de cada ritme de les cançons que tocarem. Així doncs, Esther, anem per la primera. Per començar, un seguit de música catalana a ritme de disc. El ritme disc deriva d'un gènere musical de música de ball, ritme en blues, que va barrejar elements de gèneres anteriors, com el sou i el funk, amb tocs llatins en molts casos, i que es va popularitzar en les sales de ball i discoteques a la fi dels anys 1970.
perdoni una miqueta els clàssics catalans, però és una versió moderna. Molt bé, i ara es passo a l'Ester, que ens presentarà el ritme de la següent cançó. A continuació, el ritme pop-rock. Pop-rock és un gènere musical que combina melodies i lletres típiques de la música pop amb elements propis del rock. Gràcies. Compartim, com a bons germans, compartim el micro. La següent cançó es diu L'Anna Verd, una cançó que vaig composar l'any 1982 i es va quedar al tinter per motius que ara no venen al cas. Nosaltres l'hem remasteritzat i la fem amb una versió moderna. Per tots vosaltres, L'Anna Verd.
Moltes gràcies. Moltes gràcies. Qui deia que la música catalana era avorrida i sosa? No pas. Nosaltres estem per canviar el ritme de la cançó. Molt bé, a qüestió de, mentre l'Ester ens canvia el ritme, jo me'n vaig al piano, perquè ara anem a fer un xa-xa-xa. L'anuncio, mentre el mestre s'ha preparat la guitarra, el ritme de xa-xa-xa, ho haureu vist, també és un ritme que es pot ballar, en aquest cas és una cançó de Carlos Santana que dediquem a totes les noies guapes. És a dir, a totes. Es diu Flor de Lluna, per dos nosaltres. I un segon, que canviem d'instrument i comencem. A continuació, el ritme xa-xa-xa. El xa-xa-xa és un ritme originari de Cuba, creat a partir del danzón pel compositor i violinista de l'Havana, Enrique Jorrín, en 1953. La influència del danzón en fragments modificats van agradar tant al públic que va decidir independitzar-se del danzón fins a arribar al que ell va anomenar xa-xa-xa-xa. És molt popular a les costes de Cuba, prop del centre. Flor de Lluna.
rock swing. La música swing, també coneguda com swing jazz o simplement swing, és un estil de jazz que es va originar als Estats Units cap a finals dels anys 1920, convertint-se en un dels gèneres musicals més populars i reeixits del país durant els anys 1930. Molt bé, continuï, doncs. Moltes gràcies, Esther. A continuació anem a fer una cançó també d'aquelles de l'any 1983, que va quedar al tinter, però remasteritzada. Una cançó d'amor, però una mica picant, que són les cançons que fèiem nosaltres aquella hora. Per què una miqueta picant? Perquè després de 40 anys de repressió, repressió eròtico-sexual, s'entén, doncs a la música catalana també li convenia, a part d'alegria, doncs uns toquets eròtics, però molt poquets. Per tots vosaltres, un swing que es diu Hola, nena! Hola, nena, jo ja soc aquí. Hola, nena, gràcies a que l'he vingut. El meu amor és tan dur, que tu l'he també. El meu amor és tan dur, per sempre des d'ací. Hola, nena. Hola, nena, anem-se'n a passejar. Tu i jo junts hem d'aprendre a estimar. El meu amor és tan dur, que el meu xulè també. El meu amor és a tu i tot el vostre bé. Hola, nena. Els teus pits són petits i rodons com sols, em van descontrolar. Els teus avis en forma de pinyó verd em porten bosc i em van buscar el cel. Hola, nena, gràcies a la meva pinyó. Hola, nena, gràcies per estar aquí. El meu amor està amb tu, el meu xulet amb ell. Jo sóc amb tu i els dos hem de fer un. Hola, nena. Hola, nena, gràcies per haver vingut. Tu i jo junts hem d'aprendre a estimar. El meu amor està amb tu i el meu xiulet amb tu. El meu cor és amb tu, t'estimo, nena, sí, fins a sempre. Els teus dits tan petits i rodons com són, em fan descontrolar. Els teus llavis en forma de pinyó verd em porten amb por i em fa posar
Beer. El pols en música és una unitat bàsica que s'emprà per mesurar els temps. Es tracta d'una successió constant de pulsacions que repeteixen dividint el temps en parts iguals. El beat lent és un ritme de pols molt suau, ideal per relaxar-se i per deixar-se emportar per les suaus pulsacions d'un cor tranquil i assossegat. El cor no el sents, però hi és. Moltes gràcies, Esther. Quedes fitxada ja de presentadora fixa en altres, eh? Molt bé. Bé, aquesta és una de les cançons més boniques, a mi és una de les que m'agrada més. Hereua d'aquell famós rock català que naixia paral·lelament amb nosaltres a l'any 1908. Per tots vosaltres, Boig per tu. Hey!
Barcelona. Maria Àngeles i Marc, moltíssimes gràcies. Molt bé, no marxeu gaire lluny, que després heu de fer una altra cançó. Una col·laboració. També la col·laboració de l'Esther Parrot, que deia, jo no sé cantar, jo només sóc actriu i sóc model, però m'ha ajudat a fer les veus i jo penso que ho ha fet molt bé, oi que sí? Molt bé. Bé, doncs ara torno a cedir el micròfon. El ritme swing. El swing utilitza preferentment tempos mitjans i ràpids, generalitza els riffs melòdics i allibera el paper de la bateria. El conjunt característic de l'estil va ser la Big Band, adquirint cada vegada més importància al paper del solista. La denominació d'aquest estil com swing es consolida a cap a 1935, en produir una identificació del mateix amb un dels elements més característics a la interpretació jazzística. Moltes gràcies, Esther. A continuació, anem a fer una bonica selecció del rei del swing, rei conegut, perquè el swing es va inventar paral·lelament a Glenn Miller, però aquí va arribar amb aquest compositor americà, amb aquelles famoses cançons com En forma, Patrulla americana, Chattanooga Go-Go, que són les que escoltarem ara. Amb arranjaments del nostre mestre Xavier Gené, arranjaments moderns, i en tenim fort aplaudiment per ell, sisplau. Gràcies, gràcies, molt amable. Ho està fent molt bé. Bueno, després demanarem per d'altres també, eh? Després demanarem un per ells, perquè ara ve feina pels pitos, que diem nosaltres. Per tots vosaltres, una bonica selecció a ritme swing.
El tango és una dansa característica de la regió del Riu de la Plata i la seva zona d'influència, principalment de les ciutats de Buenos Aires, Argentina, i Montevideo, Uruguai. Nascut a finals del segle XIX de la fusió cultural de les comunitats afrorioplatenses, amb la cultura gauchesca, indígena, hispana, africana, italiana i l'enorme diversitat etnítica de la gran emigratòria arribada principalment d'Europa. La UNESCO el va declarar Patrimoni Cultural Immaterial de la Humanitat. Molt bé, doncs Riba de Tango, un tango que no és argentí, és un tango italià, del senyor Nino Ferrer, el qual vaig fer una traducció al català l'any 1983. Desitgem que us agradi, porta una petita coreografia de ball. Es diu Àgata i és la història d'un senyor que treballava a l'Ajuntament, guanyava pocs sentiments i la dona gastava molt i li agradava molt de ballar. Però millor que jo s'ho expliqui, ho escolteu a la cançó. Per tots vosaltres, el bonic tango que es diu Àgata. Jo no fumo, no puc pas ni veure bé, per sols poder. Ni ulleres porto i ja res no hi filo, per sols poder. Esco sols de la paga d'empleat d'Ajuntaments, jo poc guanyo i tu molt gastes i m'hi deixo la salut. Jo i després callo per poder dormir a l'ella i quan parlo em poso banyes sobre el xono del carrer. Àgata, tu no m'entens, Àgata. Tu no m'entens, Àgata, mira saber de què com estic fent els punts d'ella per a mi. Per un rellotge suís, tres anys ja fa. I fa tres anys, recordo amb la sacsejo, per la senyorita de presó i la ficció. La jaqueta d'un gris pols està girada, escurrida, s'ha tornat un any del pla i se la posa el meu papà. Però m'ha dit el vent sastre que ara no li puc tornar. Ho he fet massa els pecats i a la fi ja s'ha emprenyat. Àgata, tu no entens, Àgata. Tu no entens, Àgata. Mira saber també com estic fent el capoll per tu.
yo te quiero, ritorna Agatha. Agatha, mio cuore, su di me partì. Agatha, Agatha. I se'n va anar. Moltes gràcies, Marc. Moltes gràcies, Maria Àngeles. Bueno, haurem d'anar a veure si conquistem a la nostra presentadora, perquè el que és la gata m'ha fotut el camp i ja no crec que la torni a veure. El ritme techno. El ritme techno és un gènere de música electrònica de ball que va sorgir a Detroit, Estats Units, cap a mitjans dels anys 1980. El primer ús registrat de la paraula techno com a referència a un gènere musical data de 1988. En l'actualitat hi ha multitud d'estils de techno, si bé està generalment acceptat que la gènesi del gènere es troba en la Detroit Techno i en els seus precursors. Moltes gràcies. Bé, aquesta és una adaptació que he fet de la versió original de l'any 83, que estava enregistrada, no és aquest ritme, però l'hem posat al ritme d'avui en dia. Com he dit abans, nosaltres, paper de tornassol, som especialistes en canviar una mica el color de la música, per això vam triar aquesta cançó, que és una mica atrevida, però molt innocent, per cridar l'atenció en uns moments en quan cantar en català i ser competitiu amb altres cantants doncs, era un xic difícil. Per això nosaltres, la nostra música, teníem que competir, per exemple, amb els Pecos o amb les Mamelles de la Sabrina. Per això nosaltres vam fer una cançó un xic atrevida que es diu L'orgasme sideral, però en ritme modern. Mestres? L'orgasme sideral, la botulla municipal, el polític, el parlament i la sotera de marxar. L'orgasme sideral, el passot amb un canull, el culer cridant al Barça i el periquet a l'espanyol. L'orgasme és la vida, ja es pren. I l'orgasme és el món, i per a tots, de tothom. Pa, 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 pa,
Moltes gràcies! Moltíssimes gràcies. Oi. Molt bé, moltíssimes gràcies. Aquest ha estat el programa Sideral, com que ens perdoneu una mica picant, però és que compreneu que si teníem que competir amb les mamelles de la Sabrina teníem que fer alguna miqueta picantó. Moltíssimes gràcies. El senyor Fernández se'n riu, és comprensiu a nosaltres. Moltes gràcies, senyor Fernández. El ritme mambo, gènere musical i ball originari de Cuba. La paraula mambo és d'origen africà, de la regió del Congo. Alguns ho han traduït com conversa amb els déus, conversa i coneixement. La paraula mambo és utilitzada per Arsenio Rodríguez per designar l'estil musical que va idear el van cridar Mambo del Danzón. Després de Damaso Pérez, Prado estilitzà el gènere amb arranjaments internacionals, fent-ho famós a la resta del món a finals de la dècada dels 40. Bé, doncs, per tots vosaltres, aquest seguit de mambos. La veu és de la Paula i la Paula canta en falset. Veureu que cansa en falsillo. És la clàssica veu de les cantants, o hem imitat la clàssica veu dels de les cantants dels anys 40, que tenia aquella veu. Salut, dinero y amor. Doncs cantar en falset no és fàcil. I es cantava així perquè quasi totes les cantants venien de la sarsuela dels clàssics. El canviar i el passar a les orquestes, sobretot les orquestes d'aquells anys 40, veureu o escoltareu que tenien aquesta veu com de falset. La Paula, l'ajudarem nosaltres, ens cantarà amb aquesta, imitant aquesta veu de les cantants dels anys 40, que repeteixo, no és fàcil de fer. Per tots vosaltres, un seguit de mambos! Thank you.
Orquestra Papera Torres a la preveu de Paula. Moltíssimes gràcies. Gràcies. El Twist. El Twist és un ball basat en el rock and roll molt popular al començament de la dècada de 1960. Cridat així a partir d'una cançó que el va originar The Twist. Va ser el primer estil internacional de ball basat en el rock and roll, on les parelles només es tocaven mentre ballaven. A Amèrica Llatina, la bogeria pel twist es va desencadenar també entre els anys 1960 i 1962. Molt bé, i ara per tots vosaltres la primera de les nostres adaptacions de cançons d'aquelles purament i molt de Tarragona. És una adaptació que hem fet de, si se'n recordeu, soci de l'Ateneu, el senyor Francisco Garrido. El Francisco Garrido ens cantava per la dècada dels 60 una cançó que es diu Imperial Tarraco i que nosaltres l'hem refet en rima de twist modern i en català. Per tots vosaltres estrenem avui i aquí aquesta versió catalana de la bonica cançó de Tarragona, dedicada a Tarragona, que es diu Imperial Tarraco, a rima de twist. Maestro! Imperial Tarraco, és patrimoni mundial, bona i bonica, és el vols capital. Imperial Tarraco, tu llueixes per les platges i vol menjar i com el personal del gran imperi urbà. Tu vas ser la capital per l'única i bonica és la veu de veritat per tothom estimada per bellesa sin par de la costa daurada. Ets la capital, Imperial Tarraco. Els teus platges són boniques, no els seus monuments. Són patrimoni mundial. Imperial Tarraco, la lentitud de tots els de fora. Imperial Tarraco, la lluita mundial. Del gran imperi urbà, tu vas ser la capital per l'única, tot tothom de maldat, per tothom admirada, per sa bellesa inigual, de la costa daurada, ets tu la capital. Imperial Tarraco, ets patrimoni mundial, Imperial Tarraco, jo t'estimo per preciosa. Imperial Tarraco, ets el la millor. Imperial Tarraco! Moltes gràcies, Imperial Tarraco. Ah, mira, doncs mira, moltíssimes gràcies.
La traducció de la lletra, igual com la que faré a continuació, és de la Carme Bernat, la nostra vocal de teatre de l'Ateneu de Tarragona. Un fort aplaudiment per ella i salut. El ritme de rumba. La rumba és tant una família de ritmes musicals com un estil de dansa cuba. Aquest complex musical és d'arrel afrocubana, absorbit pels catalans després de la guerra de Cuba, va donar origen a la rumba catalana, encara que alguns no estan d'acord amb el nom per no ser cantada en català. Moltes gràcies. Bé, diem rumba catalana, però en realitat, per ser rumba catalana hauria de ser en català. Però bé, ara no ens posarem en política. La següent cançó... És que fa poc he fet la traducció i encara no tinc la lletra. És una traducció també d'aquest estil, del Bernardo Ríos, i la fem en català. Una cançó cantava Bernardo Ríos, que la va també cantar l'Oriol Grau, que el tenim aquí, amb una versió, per cert, fantàstica, amb una veu molt bonica. Jo no sé si hi arribaria, per això l'he fet en rumba, perquè sí que era des dissimulat. L'Oriol Grau és la que el va portar a la fama, diguéssim, fa uns 8 o 10 anys, més o menys, oi? Més 15. Bueno, és igual. La va fer popular a nivell de tot Catalunya i nosaltres ara doncs, hem fet una versió moderna amb rima de rumba catalana. I com deia la nostra Esther, diem rumba catalana perquè és autèntica rumba catalana perquè és en català. La lletra també és de la Carme Bernat i si em permeteu que llegi la lletra perquè la cançó és una mica complicada. M'ha costat una miqueta agafar. Gràcies al mestre Godall que m'ha ajudat. No t'hi fa res, eh? Gràcies al mestre Godall que m'ha ajudat i la cançó de l'Oriol, l'Homeres me l'havia escoltat 30 vegades. Doncs m'ha costat bastant. Per tots vosaltres, la nostra versió de Muralles de Tarragona. I comença així. Perdoneu, és que... Va passar la guitarra allà. Clarou i de l'albada raig de lluny sol. Olé! Ah, bueno, me n'havia descuidat. La versió catalana, la versió catalana no és olé, és molt bé. Si us és igual, eh? Blavou que il·lumina un cel sobre el mar. Olé! Bueno, el que vulgui dir olé, no hi ha molt bé, eh? Verdosos conreus per les valls i muntanyes. Moltes gràcies. Fortins que retornen, el temps ja ha passat. Gràcies, Tini. Muralles de Tarragona, perles i majestuoses, cerros sempre poderoses, torres fiques de tirar. Muralles de Tarragona, fortaleses d'un imperi, sou les guarda noble història de la Tarragona romana. Coratge, és prou ric vostre bagatge, Tarragona, vostra imatge, se l'estima gran passió. Coratge, no contemples el coratge, és prou ric vostre bagatge, Tarragona, vostra imatge, se l'estima gran passió. Muralles de Tarragona,
imatge se l'estima gran passió. Muralles de Tarragona, fortalesa d'un imperi, sou les guarda noble història de la terra tot romana. Muralla. Crec que falta el final, que això és un esmol. De moltes gràcies. Bueno, Oriol, desitjo que no. Sí, bueno, moltes gràcies. Moltes gràcies. Home, Oriol, desitjo que no em faci alguna cosa pel cap, però li ha agradat. Moltíssimes gràcies, Oriol, per la teva comprensió. Molt bé, doncs aquesta ha estat la rumba catalana Muralles de Tarragona.